Bon dia, Bona tarda. Bon vespre. benvinguts al podcast número 2 de la secta. Tornem a estar els mateixos, jo sóc en Pere Esquís, a l'esquerra tinc en Nil Camproé i a l'esquerra del tot tinc en Ricard Blanc. Hola, Pere. Hola, Nil. Bueno, comencem les notícies. Sí, bé, doncs, el primer episodi es pot considerar un èxit, no? De moment Nosaltres sí. Estem molt contents. Personalment com ha sí. anat. Per I- ser un podcast en català i Sí, home. per ser el primer, Sí que tenia bastants fallos, però hem rebut molt feedback positiu. No hi ha hagut res allà... Jo m'esperava que ens critiquessin a mort, però no. Tipus, no, bé. crítiques full constructives, Sí. La veritat, molt bé, molt bé. Sí que creiem que avui l'àudio serà una miqueta millor. esperem que sí. I esperem, si no, doncs el següent... Com ara si sigui pitjor serà lamentable aquestes paraules que acabes de dir. Almenys a vosaltres sortirà millor segur. Jo crec que avui estarà bastant Mentre el micro no se senti patadíssim, jo estaré content, la veritat. Ja, home, poder una miqueta. Però... No, segur, això segur. Bueno, doncs què, comencem amb notícies ja? Sí. Sí, dona la Us està bé aquesta sèrie, eh? Començarem amb una sèrie. Ep, quina? El salari mínim espanyol. Bé? Vamos, em pujant el salari. O massa sèrie? Massa sèrio. No, comencem, és igual. Doncs mira, aquesta és la notícia que Espanya ha pujat el salari mínim en aquest 2023 en un 8%, és a dir, abans era de 1.000 euros i ara serà de 1.080 en 14 pagues. I bueno, això tenint en compte que la inflació del 2022 ha estat d'un 5,7%. Per tant, home, jo crec que és algo bo, algo a elevar, per molt que hi hagi poques coses del govern actual. Tot i que hi ha una coseta aquí. Sí? Si pugen els salaris, pujaran els preus també. Clar, jo per això he ficat... calla. No, però escolta, no, he ficat de la inflació perquè vaig pensar, si ha pujat un 8%, però la inflació ha estat imagina't un 10, que no, òbviament, doncs seguim perdent poder adquisitiu, però en aquest cas no. Que clar, el problema segueix sent el de sempre, que per molt que això sigui el salari mínim, hi ha molta gent que no està en nòmina, en negre o el que sigui, que Clar, està també. tan explotada, però... Una pregunta, treballeu vosaltres És en algo- negre? No. No. No? Tu no treballes, Pere, directament? Jo tampoc, tranquil? Jo només a l'estiu? Jo a l'estiu, perquè saps, estudiant fora d'aquí, és complicat. Excusa, vale? Però tu jo treballo, bueno, però no tinc salari mínim perquè no treballo jornada vale, completa, vale. clar, si això és jornada completa, òbviament. Vale, Però, ja està. home, no, però jo crec que és algo bo, la veritat, i si supera, bueno, és que si supera la inflació que hi ha hagut l'últim any, doncs és algo bo. Per tant, mira... Si això no es tradueix a una pujada de preus... A no ser que nosaltres siguem uns incompetents en economia, que segurament Que ho som, que ho som. i que no ens entenem d'altres coses que passen per darrere d'això, això em sembla... Que jo a batxillerat vaig fer economia. Aviam, ho vam fer tots, ho vam dir l'últim podcast. Ja, Per això. Vas dir-ho tu, però no, aviam, però tu... No, Però però les notes pujaven gràcies a això. aviam, vam fer Només economia fa de falta. l'empresa. Tipo, era bastant lamentable. Una miqueta. Jo em recordo que només em vaig dedicar a empullar. Sí, No és estan que pujant vulgueu preses. fer enginyeries. Crec que estàs patant el micro. Probablement. No és que vulgueu fer enginyeries. Sí, sí. Recomanació sèria. Feu economia a primer batxi, a segon de batxi, si pot ser, feu química, perquè a mi m'han follat pel cul. Bueno, això perquè fas enginyeria mecànica, a mi no m'ha servit de res. Bueno, sí, mireu-vos Tampoc. què necessiteu, però primer feu economia. Sí, perquè puja molt la Dona molta mitjana, nota. molt. Sí, però que deies, fes química per pujar nota, jo no. No, química No, química no, Però Química si te la no vas baixa. a fer un any... Tu, aviam, realment això, si et mires les carreres que hi han, doncs mira quines assignatures hi ha, perquè si vols fer enginyeria informàtica no hi ha química, si vols fer arquitectura tècnica no hi ha química, doncs no facis química a la Sí que n'hi ha. Ah, fas química? Jo he fet química, però poc, tipus, he tocat Jo no l'he ni l'essencial. tocat. He tocat electro. Jo et trucaré ara, d'aquí 2 setmanes. Jo no tornaré a veure circuits, en principi, això em van dir. Electro, la millor assignatura que hem tingut a batxillerat. Sí. Algun dia us explicarem de com va anar Electro. Les històries d'Electro. Les històries d'Electro, podria ser una secció. La nostra Sí. foto, Les històries Mira, d'Electro. la nostra foto el dia que hem anat vestits Sí, iguals. tenim una foto. Electro és una assignatura que la fèiem per separat per bueno, per l'IO, que era l'Institut Obert de Catalunya, i per tant no ho fèiem allà a classe amb els profes i tot. Però i a mi em va tocar que anava amb en Pere Esquís i un altre amic. I un dia, sense voler, ens vam presentar iguals a col·le. Literalment iguals. Un jersei, mateix color. Semblàvem color. de Podemos. Però Sí. No, semblaven més Cayetanos, crec. Ja, sí. Però Era això, molt votant és una foto polític bastant del PP. mítica, algun dia la compartim. Jo de fet encara tinc la foto. Algun dia No, la sí, jo compartim. també. Tu també, no? És que Estic per emmarcar-la. Per això algun dia la compartim. la imprimim i la fiquem aquí darrere. Sí, tamany real. Bueno, no ens passem. Un dia la compartim per Instagram. Vale, em sembla molt bé. Em sembla bé. Pues res, ja, això del salari mínim bé, no? Bona millora, Sí. sembla. Sí. A no ser que ara la Genial. inflació sigui encara més gran, però bueno, bé. Doncs què, passem a segona notícia? Sí, tampoc tenim molts coneixements aquí per Sí, és per veritat. comentar-ho. Jo només sé que l'economia és una merda, Sí. i sobretot la d'Espanya, però ja està. Però l'altre dia em veure que havia crescut, màgicament. Sí. Vale, una altra, vale. Aquesta, tornem als patinets. L'altre dia vam parlar de patinets. Aquell magnífic patinet que anava tan ràpid em va enamorar. A mi també. Em va enamorar.
Doncs ara, no és que vagin ràpid, ara no poden anar als metros, ni als busos, ni a res del transport públic a Barcelona. A partir de dimecres, o sigui, a partir d'avui. A Barcelona no, però per venir, per exemple, on estem nosaltres sí. No estic segur, perquè jo crec que possible, o sigui, tot el tema transport públic, des de Vic fins a Barcelona, almenys a la T-Jove figura com a transport metropolità de Barcelona, diria, alguna així. Que no n'estic segur, però, bueno, per tot i així pots anar d'aquí fins a Barcelona, pues allà no pots pillar metro, et quedes igual. Però és que a mi em molesta molt perquè pujo dintre el tren i sempre hi ha el típic tio amb el patinet que et clava hòsties amb el seu patinet, perquè no sap controlar-lo. I això que el patinet és una cosa, és un objecte. Ja, però jo crec que sí que està bé que puguin entrar. Sí, però... Perquè si no, pobres, doncs aviam, no aniràs amb el patinet per tot Barcelona. Bueno, si vas 99 com l'altre dia, sí, segurament pots fer-ho. Em va sortir un vídeo a TikTok d'un tio que tenia el patinet que podia anar fins a 180. Què cordes? 180? No, però és la gent T'ho juro, tipo, el van provar i veies allà el comptador, bueno, el velocímetre, que arribava fins a 180 i jo vaig dir... Però 180 però que car, et mates, tio. I crec que li va costar uns 6.000 euros. I per què vols allò, tio? I per què no? És molt barat per lo que és, Ja, clar, per això. Ja. O sigui, et val com un cotxe? Però és que tu no n'aniries a 180. Com un cotxe de segona mà? Bueno, però amb un cotxe no la palma, saps, per anar a 180. Bueno, depèn. Però ja m'entens, si vas a 180 amb un cotxe o amb un patinet, les probabilitats de matar-te són bastant... Has anat mai a 180? No. Això 100% que no, si ara ni de conya m'he ficat a 180, no estic tan boig, tio. No. Us heu ficat a 180, vosaltres? No crec que els nostres cotxes arribin a 180. El meu sí. Jo crec que podríem, però al cap de l'estat... No ho he provat. Home, amb molt pujat de voltes segurament sí, però en plan... Sap el cotxe, no? És que la baixada per venir fins a mi casa, clar, és una baixada bastant llargueta que pots agafar velocitat. Però no ho he fet. Però a mitja autopista... Mama, si m'estàs veient, no ho he fet, tranquil·la. No pots agafar 180 allà boig, no hi ha pas espai. Hi ha espai. No. Quina baixada? La d'abans, la del costat d'Hostalets. Vale, sí. Allà... Bueno, ja a mi casa també pots, saps? No, però amb els revolts que hi ha, pilles i salt. Ja, però just allà on deia, on l'esquís una vegada va córrer una miqueta, que diguem. Una miqueta, sí. Doncs allà es podria. Però no, que no estem... Que allà que realment, no, ara seriament anar a 180 és d'estar puto malalt. Sí. I sobretot amb un patinet. Per això, sí, no, però és que en patinet trobes una pedreta de merda i ja caus, i et mates. Això de la... Bueno, jo crec que a 180 és que ni notes la pedra, o sigui, les saltes. Han posat això, aquesta restricció, perquè va haver-hi una explosió el dia 17 de novembre en un tren, ho vaig veure. I va haver-hi, diria, 3 ferits, això. I o sigui, aquesta és com una prova pilot de 6 mesos i després estudiaran com poden fer per reincorporar aquests tipus de dispositius al transport públic. És veritat, hi ha molt merder amb les bateries, no? En plan que exploten. Sí. Està bé, però... Està bé que ho regulin. Està bé, vale. No, a veure, sí, i les multes poden ser de fins a 200 euros, que bueno, és una multa considerable. Jo no portaria el patinet, perquè et val el mateix el patinet que la multa, segurament, o pràcticament. Bueno, no creguis, és tan caríssim. Ja, sí, bueno, però 2 multes i el patinet ja és el que t'hauria costat. Doncs, va, segona notícia, o teniu alguna més a comentar, això? No, jo crec que no. Després de saber que en Ricard es fica a 180... Que no. Ningú aquí es fica a 180, nosaltres respectem els límits de velocitat. No, perquè com podeu saber, aquella norma de superar per 20 km per hora a l'hora d'adelantar es va treure. En sèrio? Es va treure, sí. Clar, perquè quan ell es va treure el teòric... Tu no ho sabies? No, però quan tu et vas treure el teòric també estava encara. Sí, però el meu profe d'autoescola m'ho va dir. Clar, l'únic... Igual quan jo em vaig treure el carnet... Quan m'estava traient el pràctic... No sé pas, sí, em sona que sí, perquè no quan jo me l'estava traient em sona que em saltés la notícia que s'estava plantejant. És que jo me'n recordo quan m'estava fent el pràctic, li vaig dir al meu profe, encara, tipo, puc adelantar aquest? I diu, a quan va? I dic, va 100. Dic, però jo vull anar més ràpid. I em diu, no pots superar jo. Com que no? I dic, quan tret jo? Es veu que volen posar radars de tram a les carreteres en plan de curves, és com... Per què? No, home, però aquí baixant direcció a Barcelona hi ha un radar de tram d'aigua freda a la Garriga, pràcticament. Ja, pues... I allà hi ha molta curva, El que passa que està bé, crec, perquè allà sí que anar més de 80 és perillós. Allà sí. Allà està. Però t'estic dient carreteres de curva, literal, com, jo què sé, la d'anar fins a Viladrau. Val, sí. Aquell tipus de carreteres volen ficar-hi radars de tram. Home. Una tonteria, de veritat. No, ja, perquè automàticament no corres massa, no? No. O te la cardes, vaja, però bueno. No riguis. Ens es fa riure aquí, Sí. No, bueno. Passem a la següent notícia, mira. Sí. Que de fet és de putos conductors i de velocitat, ja, joder. Però l'altres no, Nil. Què passa avui? Però l'altres no, sisplau. Perdó, Ricard, perdó.
conductor és interceptat per la Guàrdia Civil Aquest et caurà molt bé, aquest home. mentre anava a 242 km per hora per l'autopista, que hi havia 120 màxim. Això a Galícia. La cosa és que nosaltres estàvem dient que anar a 180 era malalt. Doncs aquest tio es passa per 60 km a l'hora. Ricard, has anat mai a 240? Jo crec que el meu, No, això sí que per començar, el meu cotxe no hi arriba. No, el meu Però, tampoc. Segon, si arriba a 240 jo crec que em quedo sona- sense cotxe. Em sona que fos un Directament. cotxe... Em sona que fos un cotxe molt normalet, Espera, estic obrint notícia. Va, normalet, que vagi 240. Ah, vale, no. No, És un cotxet està bo, bé, és un està cotxet molt bé, bo. tio. Vull dir, no és un cotxe... No és un Twingo. No és un Twingo. T'estàs ficant amb els Twingos? Ja, m'estic... No, estic fent cotxes d'aquests normalets. He aprofitat la polèmica. T'estàs ficant amb He aprofitat la els polèmica. Twingos? No. No, però nosaltres tenim cotxes molt similars a Twingos, vull dir, no... Sí, I ben el contents. meu de mida, És veritat, Sí. de dimensions, és igual que un Twingo. Però que estan de puta mare, o sigui, res en contra, sort d'aquests Em cotxes. porta on vull anar, és el que necessito, no vull res més. Tipo, Llàstima, o sigui, ojalà gastessin menys gasolina. Clar, no necessito anar a 200, quan va aquest tio? A 242 No, és que km per hora. 242 quilòmetres jo crec que se'm acaba el dipòsit abans És d'arribar. que jo crec que aquest tio volia fer un temps rècord en anar d'un punt a un altre. Sí, bueno, doncs l'han pillat i... No, allà ficava que ho han portat a un jutjat i tot, perquè ho avaluï, però Home, és que 240. segons el codi de multes per excés de velocitat, a partir dels 191 km per hora s'atreuen 6 punts i hi ha una multa de 600. Clar, hosti, hi ha 50 quilòmetres de diferència, doncs- jo crec que això... És prou barat. Per Sí, mi, llavors- per mi t'haurien de donar el carnet, Un ja cop està. passes als 190, ja, és que ja te la suda llavors. Però és que és barat, és prou, Ja, jo però- pensava que seria més car, és prou barat, Bé, la multa no és prou... Ja, és que per mi si vas a més Per de anar, 200... per anar a 200, que tinc només el 600 carnet, euros de tio. multa i 6 Per mi- punts. per mi que Bueno, tinc el aviam, carnet. 6 punts són molts punts, Quants Ja, en tenim però- nosaltres ara? El 6. Sí, Té uns anys el treuen, però- Ah, però per anar amb el mòbil diria que també eren 6 punts. Té Per bastants tocar-lo. punts. I tio, aviam, si el toques al mòbil mentre estàs a un semàfor, o si vas a 242 crec que hi ha una És diferència. veritat, el semàfor no pots tocar el mòbil, Ja. Anava a comentar anècdotes, però no Vaja. les comentarem. No les comentarem. No, però a mi em sembla el tema multa, o sigui, 600 euros i 6 punts em sembla poc, o sigui, vas a 242, tio, no? Sí. Per mi t'han de treure el carnet. O sigui, tal i com... Per mi... Sí, per això he llogat un circuit. Això Sí, sí. a mi em sembla tan greu com allò de com anar a 0,8 d'alcohol. Però és que de cop et trenca algú per allà al mig, en plan, es posa a adelantar i no frenes. Clar que no, és que no pots. I si frenes, Home. si frenes se te'n va el cotxe. Si frenes que sense perquè frenos i sense... l'ABS encara et sense res. saltaria, però és que no tens temps de frenar. De 242 a 120 no frenes. Així, en plan, si tens molts metres. Ja. Tot és possible. No, però si et No, fiques no, allà a fer no, no. frenasso, si et fiques a fer frenasso, te la cardes, Doncs, és que és molt relacionat amb l'abans. Abans ja hem acabat parlant dels cotxes, a l'última notícia que Sí. era del patinet. A més a Galícia, és que sempre passa a Galícia. Sí, a Galícia la gent està una miqueta més boja, no? Galícia té coses bones, però alhora Sí, no sé. no saps què passa per allà. No. Tipo, estan a un altre món. Sí, o sigui, Galícia sempre s'ha caracteritzat És com, per ser clar, una miqueta... és com dir, per exemple, aquí a Catalunya, que hi ha Lleida. Lleida, pagesos. Lleida és l'excepció. Molt bé, acaba de Sí. O sigui, és literalment, almenys a nivell territorial, és Tipo, un quart de Catalunya. tipo, Ricard. si hi ha algú de Tenim poca audiència, Però deixa, poc potencial, deixa. no el retallis més. Si hi ha algú de Lleida, perdona, però és que són coses que passen. Em demanen per aquí quin dia el pengem, el podcast d'avui. Jo el penjaria entre avui i demà. Segurament, no? Jo, final de setmana. Ja, després ho parlarem, però... Qui t'ho ha demanat, Nil? Nil, qui no- Especial menció a Adrià Parra, amic que jugava amb mi a bàsquet l'any passat. Bueno, Adrià, ja pots estar Fidel feliç. seguidor. Ara ets famós, ara et veuran 4 persones. Digue'ns el teu Instagram. Que... No, ja ens segueix, Per cert, si no ens seguiu, ja ens esteu seguint al És nostre veritat, Instagram. sí, home. Instagram No. i TikTok. TikTok i YouTube què? I Va, collons, YouTube què? l'estan veient. Subscriu-te. Bueno, no, però perquè podeu estar mirant per Spotify, Ah? escoltant per Spotify. No fas Va, això. mirar per Spotify està complicat, de fet. Sí. Si estàs a Spotify, vine a YouTube. No, bueno, Sí. també, vins a YouTube, et subscrius... deixes el like, et subscrius Vale, i després sí, te'n tornes a em sembla bé, Spotify. Sembla bé. Jo vaig molt bé. Però et volem audiència a tot arreu. Sí, Si te'l vols escoltar 3 vegades, una a cada plataforma... Bé, 2, una a cada plataforma, perfecte. T'avorreixes d'estar estudiant, tens una setmana per estudiar i te'l vols ficar en bucle durant una setmana? Sí. T'ho agrairem molt. Una altra cosa, avui, tema tasses, com ha evolucionat la cosa? Jo segueixo sense. L'esquís se l'ha plantat, però en canvi ha portat un cub de rubí. Algo és algo. Portar la maleta i Algo, quin estètic. algo. Després jo porto la tassa, la mateixa del Liverpool, i porto però una bona infusió. Sí, i jo porto aigua, però està congelada i tinc... Sí, està o molt sigui, freda. ho ha fet ara més mateix. que res. L'únic que ho ha fet bé sóc jo, perquè Sí. enganyar-nos. He marxat tard de casa,
per escalfar l'aigua, ficar-hi i tal... Perquè jo estava a punt de sortir de casa meva i veig en Pere que em diu, que em respon un WhatsApp i jo dic, tio, són i 55, havíem quedat en punt, què fas a té casa, ja en 20 minuts? Sí, no, m'estava canviant. Però la cosa és que, mira, havíem quedat a les 10 i he arribat 5 minuts tard, l'altre ha arribat 10-15 minuts tard, i l'altre ha arribat 20, no, 30. Però jo he arribat tard perquè aquest nano d'aquí no havia sortit ni de ser a casa. Ja. I dic, doncs em quedo a casa i quan arribin sortiré. Sí, perquè és el que Se m'ha fet tard. No estarà a casa a l'hora. Tipo, jo de la meva casa fins aquí tinc què? 4 minuts amb cotxe, 2 minuts? No, Sí, 2, jo ja tenia 2 igual. minuts amb cotxe. I amb què has anat? Has vingut caminant, no? Amb cotxe. Ah, amb cotxe. I on l'has deixat? Eh? On l'has deixat? Més Davant avall del del teu. meu. Bueno, en plan, jo sí, he deixat pues un no Tipo, l'he perquè jo havia deixat un lloc perquè en Pere parqués, Sí. però el nano es veu que no té visió i no ha vist que hi havia un Bueno, lloc per perquè aparcar. veig el teu aparcat lluny i dic, això és que no hi deu haver lloc, aparco aquí i ja està. Bueno, ja ho sabràs per la pròxima. Vale. Vale, va, anem per la següent. I... Vale, diria que m'has copiat notícia aquí. Ep, Sí, m'has copiat notícia, o és diferent i és pràcticament igual. D'un cotxe... Quina pèssima preparació. Diria que és això. no és la mateixa. No? No és la mateixa. Comenta, és qui se l'has ficat tu, no? És la del maletí a la bitllets de A7, 50. Sí. A la A7 va caure un maletí amb bitllets de 50. Ah, vale. I es va parar tothom a l'autovia. Falsos o de veritat? No, de veritat. I es va parar tot Déu a recollir Agafar-lo? bitllets. Ah, en sèrio? S'ha de ser tonto per no I va parar-se. haver un no? pavo- No m'he Agafar-los. disparat, de Ojo, veritat. No estem tan rics. I va haver un pavo que va recollir 500 euros. Que cardes, home. Home, amb 500 Ojalà, euros... Això és tocar-te la loteria, O sigui, ja vas amb el cotxe, es para, bueno, jo freno, rebento els frenos si cal, perquè agafar-me. Sí, no, home, està bé. Què faries tu, Ricard? En Ricard es pararia i en Ricard es fica a pagar els altres, jo crec, per agafar-los. Sí, veus? Home. Sí. No, jo en Renat el veig més de posar els quadres intermitents, parar-se en un lloc no perillós, No. Pagar-los i agafar-ho. Sí. i després robar. Saps quina seria la meva estratègia, no? Ficar el cotxe... Atropellar-lo. No. No, jo què faria seria... Ens hem passat. Sí, jo què faria seria ficar el cotxe per tal que els altres cotxes no poguessin passar. Hòstia, amb el teu ho tens complicat. Ja, Bueno, però nois, puc tapar alguna cosa. Bueno, però la Mig gent baixa carril. al costat del teu, salta el cotxe i ja està. Sí, mig carril el tapes, Ricard. Bueno, pues em poso a pagar la gent, és igual, tio. No, aviam, jo també, a no ser que ningú es parés i que corrés en perill la meva vida... Digue'l, després a part que és al És que crec que es pararia està. tothom. Ja, segur. Bueno, és que allà es va parar tothom. Però i quants bitllets hi havia, però? No ho Eren sé. molts, suposo, no? Han volat tots. A l'A7, a Marbella... Bueno, fica que va quedar plena de bitllets. Aquí hi ha un vídeo, hi ha un vídeo. Sí, el podríem... Va, l'ha vist tothom, És que jo crec que és un somni fer realitat que Si no, caiguin bitllets al busqueu cel. per Twitter, a Twitter et surt el vídeo. Vale, doncs... Es veuen bitllets volant i tot de penya a la carretera. No, ha de ser flipant, la veritat. Deu Però, deu ser en canvi, preciós. però, la cosa és, el cotxe que li van caure, se'n va enterar. No ho sé. O poder va ser... La meva pregunta és, què fas amb bitllets de 50 dintre del teu cotxe? Tipo, tants bitllets. Sí, o és un gàngster És una opció. o algú feia. Però jo inicialment Home, pensava aviam, sí, que els havia sí. tirat ell. Però no, es veu que No, clar que hauria ser No, un sí, gàngster, d'on ha o sigui, caigut. si no, que tens molts bitllets de 50 al maletero, no té cap sentit. De fet, anem a la següent notícia, que té més relacionada. Bueno, va, folis. Sí, no? És molt similar, o sigui... Per això em pensava que l'havies... que era la mateixa. On està? Bueno, següent tros més avall. Aquí està. La policia es troba 200.000 euros en el maleter d'un cotxe. I jo me'ls quedo. Si ets el poli. Ets un polimafiós. No. Ho series. L'esquí seria Ho poli, series. mira, l'esquí seria poli de... Et ve ficar multa i et diu, mira, si te la fico, pagaràs 100 euros. O me'n pagues a mi 50 i no et fico multa. Coses que passen Home. en països no tan desenvolupats. Home, 50 euros són 50 euros. No, però ja. Lamentable, casos de corrupció aquí, Que no siguin mai polis. Que no siguin mai No polis. ho tenia pensat. Però què feien 200.000 euros allà? No, clar, mira, aquesta és la gràcia, que diu que s'ha detingut els conductors, però aquests no poden justificar ni el moviment dels bitllets ni la procedència. Què han fet? Que, bueno, es creu que es perden un moviment de blanquejament de capital, doncs els han portat a comissaria i ja està. Però això, la pregunta és, què faríeu vosaltres amb aquests diners? Qui tingués 200.000 200.000 euros, euros, els donen ojalà ara de tenir-los. cop. Què Ojalà. faríeu? 200.000 euros. Tampoc són tants, Et pot donar per molt, 200.000 Home, euros. no són tants. Clar que són molts. Sí, Clar que sí, són sí, molts, sí. tio, 200.000 euros. Jo em compro directament una casa i em poso a llogar-la, ja tinc ingressos Diguem-los que no passius. són gaires els nostres pares, hombre, si no són gaires. No, collons, són bastants. Sí, Però però vull dir... Dirà, vaya nen malcriat. No, però vull dir, entén-me, un pis actualment, un pis normal, ja et costa uns 150.000.
Doncs et compres un pis. Però compres un pis i... Et compres un pis. Ja, però vull dir, tampoc et dona aquí per viure la vida en plan... Home, no, clar, no et donarà, però sí que et donarà per molt. I... Et donarà per comprar un pisito i un cotxe. O per l'entrada de molts pisos. mòbils, amb el friqui que soc, sí, la veritat. Es tornaria... Això no es fa. Jo no ho he fet. Que cabrons, no mireu així. No mireu així, ho he fet. No. És que després aquí la gent es pensarà coses que jo no he fet. Conec gent que ho ha fet, però jo no. No rieu, tio. No rieu. No, però això sí, amb 200.000 euros tens per fer molt. Sí. Si més no, tio, pots comprar-te un pis o pots pagar l'entrada de molts, hipotecar-los i tens gent vivint allà i tot feliç. Ingressos passius. Molt cripto, però això, Ja. No invertir en criptomonedes. Jo entenc. És una estafa. Encara més haters, o sigui, avui estàs aconseguint haters. Hi ha notícia de tots els No ho sé. Coneixem alguns que no ens escoltaran per aquests comentaris. No, segurament. Jo no he invertit en criptomonedes perquè, sincerament, jo no hi crec. Jo vaig fer alguna petita inversió, vaig ficar 5 euros per jugar-hi. Jo no, jo en criptos no. Però, no, però què... Això que tenim una notícia de... Digue-la. No, ara no, mantenim-la. La vols mantenir? Sí. Home, no, perquè... A mi m'ha sorpresa, però... Ja, sí, no, bueno, ha recuperat bastant. Per això. Però el que deia, això dels 200.000 euros que deies tu, entenc el que vols dir que no et donaran per tota la vida. Òbviament que no, però, home, seria un boost flipant, Però si ets intel·ligent pots invertir-los de tal forma que... No comencem amb tonteria. No sé si t'han agradat a invertir. Ludòpata, és un ludòpata. Invertiu, sobretot en el... Aneu al casino, no pot passar res dolent. És un ludòpata. O aneu al casino, fiqueu all-in al vermell i si guanyeu, dupliqueu. I si no... no, i si no et quedes com estaves abans d'haver trobat És que exacte, què passa? Res. Jo perds 200.000 euros al casino i et vinc a pagar, tio. Crec que l'agafem i el venem en ell. Ja em guardaria 2 bitllets de 50. Molt bé, perds 190... No, 199.000... No, perquè després els perdia amb el taxi de tornada i els perdo 100 euros. Ja, també és veritat això. Perquè ja val més de 100 euros, jo crec. No hi ha cap casino per aquí? A Vic n'hi ha un? En van tancar un. Està tancat el de Vic? El de la plaça? Sí. El van tancar. Doncs no ho sabia. Ara crec que és un lloc on la gent que té calés va allà a prendre alguna cosa i ja està. Pot ser, sí, però encara hi ha el nom de casino, bueno, perquè és que està de pedra allà. Com històric, no, que diguem, sí. Per això. Vale. No, doncs home, ja tingués 200.000... És que és molt difícil dir què faríem, no en tinc ni idea, la veritat. Ara mateix no en tinc ni idea. Invertiries en l'Elon Musk? No, em compraria... Per pagar la carrera aniria bé. Sí. Sí, això sí. Els dius papes... Però encara te'n sobren. Home, una mica. Per això. Et pots comprar el pisito per fer la carrera. No, mira, si podem això... compraria un cotxe, Ens anem un pis a Barcelona. Us compro un pis a Barcelona personalment i anem tots a viure. Gràcies, Daniel. Gràcies. Bueno, us el compro. Més que res el comparteixo perquè estarà en el meu tot. M'és igual. Si pagues la llum, l'aigua i tot, jo estic content. I vivim allà d'ocupes. Esclar. Us paguem tot en Nil. Us convido, bueno, sí. Li demanem una Play? Home, la Play... No, clar, ens podríem comprar unes quantes Plays. No, el que passa que no n'hi ha en stock, per tant... Bueno, la demanem i arribarà. Sí. Però per Alibaba i AliExpress he vist una... No és una Play, és una Play falsa, però de 22 euros, però... Ojo, Però és bastant realista. Parlant de Plays, PlayStation VR, la 2, l'han presentat i tal, i està sent un fracàs, Per què? Pel que vols dir que ha passat? Ho he llegit així en plan alt per alt, no està a les notícies, Sí. Però he llegit com que encara no està a la venda i tal, però en plan pots reservar-la, com la Play, normal, Sí. I que no té reserves, que està bastant fracassant. Ja, perquè alhora poder és com molt... Qui ho compraria? Aviam, és que has de tenir la Play... Primer de tot? Clar, no és tenir diners... Primer inconvenient. Tenir diners i alhora voler... Clar, jo home, a mi, clar, com per voler, clar que sí, però... No crec que utilitzes gaire. Clar, no sé quan va, la VR. A part, deu ser carot. Tipo, jo crec que aquell tio que va recaudar els 500 euros en viatge 50 que li van caure del cel, sí que potser ho podria comprar. Però no es pot ni comprar la Play 5, bro. Quan val? 700 euros. Hòstia. No. 500, la vaig veure per 700. Sí, bueno, sí, però en si val 500. Igual ha baixat, però... El que sí... això que dic, les VR de la Play pot ser que no es puguin connectar als ordinadors. Sí, literal, no es poden connectar. Clar, és que això, si quedes així delimitat, està complex. Home, així, perdoneu, però jo no ho compro. A part, no podries... Vull dir, les VR que les farien moltes coses per internet, ho pots connectar, però és un merder. Però no les pots explotar tant com podries unes d'ordinador, unes Oculus... No, òbviament que no. Sí. Doncs què, següent notícia?
Sí, si voleu, sí. Em deixeu veure i vosaltres llegiu, si us sembla bé. A veure, quina Quina anàvem? Aquesta... Aviam, si vols baixar... El de Galícia ja l'he aquesta. Aquest 10 anys de presó per una parella. Vas fer tu, no? Sí, l'he trobat en plan a Google Notícies avui quan m'he arribat. Sí, jo també em va sortir ahir. Però vaig dir, no ho escriuré, però veig que ho has escrit. Però no passa res. Bueno, si vols no la diem. No, digue'm-la de ja de pas. 10 anys de presó per una parella iraní que va penjar un vídeo a Instagram ballant al carrer, càrrecs de promoure corrupció, prostitució i propaganda. Jo he vist el vídeo que ballaven i era un ball normal. Jo ja he vist molta corrupció, No, però és que Iran de fet és on han tingut tot el merder amb les sí. noies i tot, així és molt complicat i està lleig perquè n'estic segur ja, més que el noi no és la noia que pugui ballar i pugui penjar aquesta Sí. El tio no crec que els importi de res i està, home, és algo molt denunciable. La noia tampoc portava allò al cap. El vel. Això el vel. Clar. No, doncs allà Estàs obligat, allà. Sí, clar, per això havien hagut totes aquestes... Hi havia una escaladora, de fet, que escalava sense el vel, que no sé què li va passar. Sí, no, hi ha hagut molts merders i també una noia que al Mundial de fet va haver-hi un jugador de futbol que es va posicionar a favor de les dones i l'han executat. Com? El van executar, un jugador, sí. Sí. Què va passar? S'acaba de parar la càmera. S'ha parat? Se sent el podcast, no? Se sent. Perdoneu, hi ha hagut un petit fallo tècnic. Estàs gravant? Seguiu. Sí. La càmera s'ha parat, Efectivament. s'ha acabat la bateria, però podem seguir, tenim més bateries. Sí. Perquè en Pere és ric. Ja, no me'n recordo. No, les vaig comprar, crec que per AliExpress, pirates. Per això s'acaba. S'acaba. No sé ni per quina notícia Per això exploten les bateries. Tu fica la següent. Sí, La que et vingui de gust. Pita colorita. Vale, sí. Sí, aquesta. El divendres, Aquest divendres. 3 de febrer, es presentaran els nous uniformes de... Espera un moment, que l'he perduda. Aquí, els nous uniformes dels Mossos d'Esquadra que portaven el mateix disseny des de fa 40 anys. Quin bon disseny. Teòricament serà més còmode, mantindrà els colors, però sí que el blau clar que té serà una miqueta més fosc. Però bueno, què en penseu? Res, és una notícia bastant sin más. Molt bé. Molt bé. És necessari? Creu que és necessari? O fins ara anaven bé? Perquè jo pel que he llegit no és pas més per tema seguretat, no és allò, no anirem més segurs, simplement anirem una miqueta més còmodes, es veu. Va, si han d'anar més còmodes. És que el problema és que quan t'apallissen, com que no et poses a mirar l'uniforme que porta. No m'espurres, Ricard, no m'espurres. Ricard, bueno... Anava a fer una broma, però... No, m'apunyalarà avui. No m'han apallisset. No, anava a fer una broma en Ricard. No, cuidado. No, bueno. Ai, tio, ja tinc la... Està fredíssima ja la infusió, tio, quina ràbia, Sincerament, em fa ràbia. Està bec i no dona satisfacció, està més fred que l'aigua d'en Ricard. Bueno, això, aquesta notícia no dona per mas, o sigui, simplement això. Si han d'anar més còmodes, si han de córrer i tal, millor. Però jo, és això que diu del color, no sé si es notarà gaire, però... Que serà més... Bueno, fa poc van canviar els cotxes, també. Això és veritat. És veritat que van tenir problemes. Perquè els van ficar com mig fosforitos, oi? No, van tenir problemes en carregar-los, crec. Perquè em van ficar uns elèctrics, crec. No, però això era la Guàrdia Civil, em sembla. Sí? Els Mossos van canviar els cotxes com a tal, com estaven... Bueno, evidentment i els cotxes també, però... L'aspecte, vols dir? L'aspecte, sí. És que no sé... Em sembla més estètic. És que no me recordava aquí, però això van canviar per cotxes elèctrics. Això va ser la Guàrdia Civil, si no recordo malament, que van comprar l'hòstia cotxes elèctrics, moltíssims. Sí, però no sabien on. I no tenien per carregar-los. Exacte, sí. I estan allà parats. És molt fallo, molt típic error espanyol aquest, Però és veritat. Sí. És veritat, igual que allò del submarí que el van fer i després no sortia del... El que no flotava i quan va flotar no cabia al port. Exacte, això, o un vaixell, alguna així, però que són molt errors típics d'aquí. O d'aquell tio que va saltar i va empotrar contra aquella farola. Sí, la farola és bastant mític, allò, Això són coses, no passen a altres països. Allò passa a la història, ja. No passen a altres països, només passa aquí, això. Va, passem a la següent. O directament amb Marina Rajoy. Aquest tio és història per si sol. Sí, home, sí. Aquest home, tio, és un movidor. No com a bona. No com a bona, però perquè és ell. Ens ho haguéssim passat bé, si fos per tema notícies. Sí. Hagués set bo riure's una miqueta. Va, anem a la següent. Spotify. La plataforma de music streaming creix més d'un 14% en quant a usuaris premium. Ara té 205 milions d'usuaris premium i prop de 500, gairebé 500 usuaris habituals. I tot i així, tot i aquest increment, des del 2006, que és quan es va fundar, encara no ha tingut beneficis. I
I tot i ser la plataforma de streaming music amb més gent, ha registrat pèrdues de 430 milions d'euros el passat any, el 2023. Tot i així, els ingressos han augmentat en un 21%, o sigui, no arriben a augmentar els ingressos, i bueno, les pèrdues És ja... és que s'ha de pagar la deuda del Barça. Ja, sí, el Barça està car, està car. No, però realment és curiós perquè, bueno, no amb Spotify, o sigui, realment no em sembla una cosa dolenta, perquè la majoria d'empreses d'aquestes grosses els hi passa, no?, que estan en pèrdues constants. Però home, és a destacar, que no sé, crec que el model de negoci al 100% no ha de funcionar, no pot funcionar si hi ha totes aquestes pèrdues, tot i els grans ingressos, els grans usuaris... Però saps què passa? Sí. Que hi ha gent com jo que tenim el pirata. Ja. Estàs dient que tens el pirata. Sí, no, i ho accepto. Sisplau, que algú important, algú el denuncia. Hi ha coses que ara el Spotify fa i el meu no. Ricard, perquè jo el tinc des de fa 3 anys, potser el pirata. No, que està molt lleig, Ricard. Però a mi no em surten anuncis. Ricard, paga. Però a mi no em surten anuncis. Ricard, si vols... A mi tampoc em surten. Però és que no faig servir Spotify. No, jo tampoc. Tu fas servir YouTube Music? Sí. Però no pagat. No tinc el premium. Ja, però ell quan té connectat amb el seu cotxe, si tanca el mòbil, o sigui... adéu la música, no? Sí, però bueno, sí, pots tenir el mòbil connectat dintre el cotxe, no és problema. O sigui, tenim aquí un que paga que no paga Spotify i el té il·legal. Ho accepto. Jo que pago el YouTube Premium i per tant em ve el YouTube Music i el YouTube Music sense anuncis i tot... Però tu digues com pagues el YouTube Music. No, ja no. No, perquè no es podia, ara ho pago amb el descompte d'estudiant, perquè pago com 7 euros al mes. I després aquest d'aquí al costat, Pere Esquís, que no paga YouTube Music. Els únics dels legals... Almenys no tinc el pirata. Il·legal. Hi ha un senyor que ens està mirant des de fora. Sí? Sí. Bueno, interessant, I segurament t'està sentint. Sí, no? Segurament. Bueno, va, seguim. Això, res més a comentar? No, que només hi ha un temps... O sigui, clar que tenen... Nosaltres no fem servir Spotify i l'altre té pirata. No, però jo dic... Clar que estan amb però a més m'ho va fer el meu germà. Ui, però no sé si com... Me'n recordo que ell m'ho va dir i jo vaig dir, sí, fica'm-ho. Estàs dient que això és un crim organitzat, ja. Sí. No sé si com a usuari normal, però comptes. Poder com a premium no, però... Jo crec que no compto. Com a res. Segurament no, perquè no actualitza. Pensa que és la PK. Però la compte sí que la tens ficada, o no hi ha compte ficada? No hi ha compte ficada. Clar, jo de l'Spotify el tinc amb compte i tal, però només el tinc per mirar si es penja els podcasts i ja està. O sigui, jo tenia, abans el feia servir, però... És que pels podcasts, com que pago el YouTube Premium i puc apagar el mòbil, doncs el fico per YouTube i ja està. I va la mar de bé. Doncs va, jo amb el pirata també puc apagar i també va la mar de bé. Però no estàs contribuint a la societat. Si tothom fos com tu, no funcionaria el món. Exacte. Aquesta pobra persona que està a Spotify ha de cobrar d'algun lloc, Ricard. M'és igual. De fet, han retallat la plantilla amb 600 persones, les han fet fora i representen 6 persones. I Google, tothom està retallant personal, sí. Bé, és que amb les guies i tot, normal. Per això. Bueno, ho estan centrant molt. Més que res estan retallant en altres zones per centrar-se en la zona de computació i intel·ligència artificial i això. Un altre. Aquesta és bastant del meu camp, és tema mòbils i tot. No, però és molt interessant. Va de píxels? No, va de Huawei. M'has decepcionat. Va de Huawei. M'has decepcionat. Estats Units vol acabar de liquidar Huawei, bàsicament prohibint exportar xips 4G. No sé si ho sabeu, comento una miqueta la situació, no? Doncs Huawei, per temes d'afiliació, està com molt associada amb el govern xinès, i als Estats Units els hi va prohibir coses com els serveis de Google, els hi va vetar els xips 5G, que el 5G suposo que tothom ho sap, però és l'internet, bàsicament, de tenir-lo més o menys potent. I també, o sigui, cada vegada els de Huawei han pres polítiques per mirar de dependre menys d'empreses americanes, perquè no només per això serveis de Google o els xips 5G, sinó que molts dels productes i tot, coses del mòbil, o sigui, jo que sé, com els xips, o les coses de càmera, de hardware mateix, o les pantalles, doncs poder les necessitaven d'Amèrica. Però ara, si els treuen els xips 4G, vol dir que, si volen fer mòbils, hauran de fer-ho amb 3G. Que 3G és una tecnologia de quan els nostres pares tenien un Nokia. Sí. Què us sembla? Jo no entenc de telèfons. Bueno, tampoc fa tant, els nostres primers mòbils encara tenen... i aquests també en tenen, però, clar, no és això principal ja, però tenir un mòbil 3G, ara per ara, no en comprar ningú. Si ara ja havien tingut problemes en tema ventes, imagina't si... El 5G pots anar amb el avió 3G. No, és veritat o no? En principi, ara diria que traurien coses que et deixarien d'aquí un temps o alguna cosa. Sí, volen que els avions... És que realment ja no interfereix l'avió amb el mòbil. Per això. Llavors volen ja que puguis fer servir el mòbil de l'avió. Que igual travesses algun país i t'entra una tarifa que flipes. Ja, això és interessant, No, però és això que
I les està encarregant Huawei, que, bueno, home, tu has vist un cap Huawei? Jo no, meva mare. Jo sí, tu Jo també. sé. Jo Home, eren bons, sí, és veritat. Tio, meva mare em va tenir un i va durar. És idèntic al Huawei. Però eren bons mòbils, i encara fan mòbils, clar, fan mòbils molt bons, però que si ja no tenen 4G, molta gent ja no s'ho vol d'això, no tenen Google, Però i si no tenen ni 4G ja... Els Honor sí que podran seguir tenint 5G i tal, no? En principi sí, això sí. Bueno, i si tens un mòbil que té 4G o 5G, no t'ho trauran. No, és algo No, físic, però vull és dir, algo els físic, pròxims Honor, com que no estan ja vinculats com a tal. Pot ser, no, clar, no, tal com poden tenir serveis de Google, també podran tenir això, en principi. Vale, doncs anem a un altre. Tornem a parlar de Shakira. De Bizarrap. Vamos, Shakira. I de Miley Cyrus. Però no és algo bo, vull dir, no és algo bo per la Shakira i en Bizarrap, és bàsicament que sabeu quina cançó és la de Flowers, de Miley Cyrus? No. Pues està al top mundial ara mateix, fiqueu-vos al dia. Ja, la van treure... Enhorabona, Miley Cyrus. La va treure com... Segur que ens està veient. Però segur que ens entén, Però la va treure com 2 dies abans que la... Congratulations. Va treure la cançó 2 dies o 3 abans de la Shakira i Bizarrap, diria, o per allà mateix. També és una cançó que parla d'amor i de... Que li han trencat el cor. Sí, efectivament. Parla de Twingos? No. Així no és tan bon. No tira el bif de forma tan directa. Es veia venir que la de Shakira seria més temps boom, sí. i ja està. Va trencar molts rècords al principi, però no tant. La cosa és que ara la cançó aquesta de la Miley Cyrus les duplica, bàsicament. O sigui, no hi vaig mirar perquè vaig mirar i sí, almenys allà a l'Spotify està... És que és en anglès, és internacional. No, la Shakira també és internacional, però principalment era el morbo de la gent de... Sí, molt que parla castellà. Sí. A part en Piqué i tot. Per això. O sigui, el de Shakira més morbo que la cançó com a tal. Sí, perquè a mi la cançó personalment no em va agradar gaire. És com la cançó d'en Quevedo, la cançó d'en Quevedo amb Bizarrap, que també és el mateix, que va fer molt boom perquè s'enganxava i tal, però després no és una cançó tan bona, que diguem. En canvi aquesta és una cançó més normal, l'altra més... Sí, no tira bif allà tan directe. És la típica cançó. Sí, bàsicament. Doncs va, canviem. NBA, bàsquet, però no parlarem de l'esport. Coses extraesportives relacionades amb l'estrella Anthony Edwards, jugador de Minnesota Timberwolves, que confessa la seva addicció... Aquest home em representa. Ho has llegit, no? Ho he llegit, em representa. Confessa la seva addicció pels chetos. Està molt bo. Ha confessat que consumeix... Bé, això va en una entrevista amb un mitjà que es diu GQ Sports. Ha confessat que consumeix més de 21 bosses per setmanes, Això és passar-se. prop de 3 bosses per dia, a vegades més i tot. Li encanten unes que es diuen les Chester's Flaming Hot Fries, ni idea, però diu que menja des dels 5 anys. Pots buscar-me això, què és aquesta bossa? No, ho busques després perquè ells no ho veuen, no estarem aquí buscant. Exacte, busca-ho. O pots ensenyar-ho a la càmera, de fet, si vols. No. No, com que no ensenya'm? Però això que, tot i aquesta addicció que l'ha tingut sempre, doncs està fent la seva millor temporada a l'NBA i tot el que sigui, i les esperances de la franquícia Minnesota estan posades en ell. Sobretot per algú més ficat en el món fitness, com tu, Pere, què en penses? Els chetos estan boníssims. Jo esperava una resposta de dir, home, si és un esportista professional, d'elit, s'ha de mirar de cuidar... Ja sé quins són. Així, sí, mentre no li interfereixi, faci el que vulgui. No, sí, no, i és veritat, allà a l'NBA no és només aquest, n'hi ha molts, que... a mi m'agraden molt, menjo cada dia Oreos al matí, no sé, que és com que està bastant... Ja sé quins són. Ensenya'm. Són els modes ganxitos. Sí, però jo què sé, no es veurà pas si ho ensenyo així. No, crec que són aquests, ho he clicat bé, no? Ja, una miqueta es veurà, suposo. I després al TikTok, Ricard, doncs ho fiques gran i ja està. Sí, va. Són els típics ganxitos de tota la vida, però mode més pal, picant i mode pal i que pica. Sí. Doncs això... Estan molt bons. És que els pelotazos... Ara mateix em vull comprar. La cosa és... M'han vingut molt de gust, els chetos aquests. El senyor Anthony Edwards en consumeix molts. Vosaltres en consumiu? Jo no en consumeixo, ara mateix no. Però estan molt bons. Però si en tingués realment allò que els veus... m'està entrant abans d'anar a casa després a agafar-ne. A mi també, ara mateix. Tipo, acabem això, tallem ara en 5 minuts, anem a pillar uns chetos. Mengem 4 bosses i després... Ens anem al bon preu mateix. Sí, el que estigui més a prop. No, bé, doncs això ja més... Mentre a nivell esportiu i a nivell físic estigui bé... Sí, llavors... El que sí és que jo crec que hi ha gent que per genètiques no s'han de cuidar tant per estar tan perfectes, perquè aquest tio és un toro, o sigui, no l'hauries de veure. Bueno... A més està forrat. Sí, bueno, sí. Bueno, però això no influeix en la vida. No, però menjar-se 21 bosses a la setmana per ell no és res, saps? És com el que pot cobrar en un minut. Però és que no estem discutint el tema. Ja ho sé, però ja vull parlar d'economia. Però tu mateix, si ens compressin 21 bosses a la setmana,
Home, seria una bona hòstia, Jo però la fartaria. Sí, però jo la Quan val fartaria. una bossa de Cheetos? Va, €1, poder. Crec que l'han apujat. 21 euros la setmana. Jo crec que fins i tot l'han 30 euros apujat. cada setmana. Sí, bueno, però... És com anar a sopar un dia. Però més són 120 euros, Però- amb potes Tu, xetos. però És com anar a sopar un dia cada setmana. Però el que es deu cobrar ell Bueno, com hi ha en gent 5 minuts. que fuma i que Sí. està addicte al tabac, doncs tu estàs addicte als xetos. El tabac Exacte. és més car que els Cheetos, Sí, sí, sí. Home, Bueno, hòstia, òbviament. molt més car, eh? I a penya que es Allà, fot pot ser allà a paquets. Austràlia que valia 20 euros un paquet? Ni idea. Jo crec que sí, tio. No ho sé, ni idea, la veritat. Va, següent. El Bitcoin. Aquí sí, anem a parlar de les El Bitcoin. criptos. Doncs, El Crypto Bro, després aviam què d'estar... diu. Que no, criptomonedes no, nois. Hem estat pràcticament tot un any enrient-nos-en bastant dels criptobros, dels bitcoins, Ara, de com ja baixaven. està, ja Molt bé, dedicat, molt tio. bé. Mitja audiència És fora. veritat. No, Hòstia. perquè no crec que tinguem gaire gent allà molt, criptomonedes, Bueno, aviam. Mai se sap. Tipo, hi va haver un boom, sí que hi va haver molta Sí. penya que es va fer rica, però... Jo en conec. Sí? Jo en conec. Ah. Però... Ah, li suda, No. li suda. Però en conec gent que va comprar potser quan estava a 15 euros. Clar, ara Aquesta gent- està a 21.000 Sí, ara mateix. bàsicament- Havia estat a 30.000. I va vendre quan estava en el pic. A 40.000 o por ahí. 40... Pràcticament, Alt. Aquesta gent ha tingut sort, bàsicament. Sí. Sí, però jo crec que nosaltres haguéssim nascut 10 anys abans i poder ho haguéssim fet amb lo... Sí, jo algun cop ho havia parlat amb un amic, que el seu germà, tipus l'època que estava a 5 euros, anava fluctuant entre 5 i 10 euros. Uai, jo no sabia Que es ni que era veu un que- bitcoin, en Jo aquella tampoc. època no sabia El seu germà- res. Jo Invertia i jugava amb guanyava. els gormitis. I jo també. I jo vaig pensar, vaig dir, uau, em compres, però és que tenia com... És que no sé quants anys tenia, era molt petit, no podia comprar jo. pots. I, els dos I llavors pares vas diràs, sí, a la maco. mama, comprem Bitcoin, i la mama, sí, maco. Compra't un joc de la Play. Compres un joc de la Play, estàs content així? Jo els meus pares els hi van dir. Van dir, tu que hi ha això podríeu comprar, però no ho van fer bé perquè no ho van creure, tipus. Ja, per això, per nosaltres Que és com algo estem més surri- ficats amb el món Clar, aquest... és que és algo surrealista de tot, que una moneda digital pot pujar fins Ja. als 40.000 o més, saps? Ja, Com, ja. què està passant? I, però això, la cosa és que, tot i que estava en baixada, en picat indefinidament, doncs ara ha pujat un 40% només en un mes, al gener. I ha passat de 15.000, ara va al 21.000. Que bueno, quin futur li veieu? Creieu que tornarà a recuperar valors de 30.000, 38.000, Jo crec que s'acabarà com va tenir? estabilitzant. Jo crec que el seu tope serà 30.000 com a molt. Jo crec que acabarà pujant a 30.000 però es quedarà allà. Ben Sí, per això, estarà per 30.000. Suposo que serà alguna cosa així. No crec que arribi el pic Potser algun dia si tornar a fer un pic de pujar a 60.000, però de cop i volta tornarà a baixar a 20.000. 60.000 no, 30, 60.000 no arriba mai, no? No, tipus... Sí, va arribar a 60. Sí, sí, En sèrio? Sí, arriba molt. Collons, doncs no, O sigui, jo crec que s'estabilitzarà amb uns 30.000, però després un dia O menys, de és que- cop i volta pujarà, tornarà a baixar Sí. i tornarà a estabilitzar, saps? Llàstima que els de Criptomundo s'estiguin extingint. Perquè ojalà fessin un altre d'allò. Jo aniria allà, a l'exposició. Tu no? Sí. Sí, o sigui, només per Entrar al metaverso. I ens trobem en Tamayo, sí. Tamayo, estàs convidat quan vulguis, que ho sàpigues. Òbviament, efectivament. No Ja en parlarem quan tinguem algun seguidor més, perquè de Sí. moment Tamayo crec que No crec. l'importem a Bueno, sobre. si ens posem a spamejar-lo per Instagram, potser ens fa alguna de cas. Jo crec que ens pillarà fàstic més que cas. Sí, jo també ens ho pillarà, clar, a part veurà secta. I No, però clar, li interessarà. les sectes mai s'autodenominen sectes, per tant, crec que amb això estem bé, no? Sí. Vale, doncs ens canviem el nom. No, al contrari. Sí, perquè potser al contrari. algun dia Ah, vindrà de gust- Està dient que som una secta de veritat, no sé què dic, si no tenim a ningú. No, perquè no tenim a ningú com perquè una així secta. s'infiltrarà aquí, farà un vídeo a YouTube i ja està. Ojo, I ja nosaltres farem com si no el coneguéssim. Exacte. Va, segona notícia. De qui hem de parlar, que no s'hem parlat encara avui? De l'Elon Musk. Efectivament. Sí o no? Sí. Vale, Elon Musk Et veig i molt bé, Twitter Pere. vol seguir amb la revolució de Twitter, ja va comentar que volia que fos una app per tot, com sabeu el WeChat a Xina, que és una aplicació que et permet xatejar, fer pagaments, és una xarxa social com molt grossa que ho fan tot per allà, truquen, tot. Com si ara el WhatsApp també tingués el Twitter integrat, pagaments integrats, tot ficat. Un Tinder ficat també, literalment, això és el que és el WeChat allà a Xina. Què mires? Ricard. Res. Bueno, seguim. Que això, que ara vol portar els pagaments a Twitter. I no vol fer-ho només amb poder pagar, d'una banda, tipus, poder pagar entre usuaris, sinó que també vol habilitar el tenir targetes de dèbit. Bàsicament vol convertir-ho com un neobanc, pràcticament, com un PayPal. Potser no és passar-se ja tot això. No, home, jo crec que... És molta cosa, tio. Però ella va dir-ho que volia fer. Primer li deia la app X i ara diu que el comprar Twitter Asset per accelerar tot això. Sí. Vol que Twitter sigui una aplicació per tot. Vol que substitueixi el teu WhatsApp, que ho substitueixi tot. És el seu objectiu. Sí. Home, a mi em sembla interessant, si li però... si li surt bé, increïble. Clar, és això que allà a la Xina el WeChat això és un monopoli que flipes, o sigui,
és una aplicació que si no la tens estàs fora del món, fora de la societat. Doncs això és el que vol que en Musk passi. No sé si a Amèrica només o a la resta del món pues, jo crec que el tio deu pensar ja a nivell global. Serà difícil, sí, no però perquè actualment Facebook té un monopoli també que flipes. Però Facebook ja està deixant... Però Facebook jo crec que té molt més audiència de la nostra edat, dels 30 anys en avall, jo crec que la gent no el fa servir el Facebook. No dic Facebook, dic en plan l'empresa de Facebook. Vale. Amb Instagram i WhatsApp. Ja, és complicat, sí que l'han de... És que si no tens WhatsApp actualment... Ja, bueno, però allà Amèrica van amb Snapchat. No, Amèrica van amb els missatges normals. Vale. Per això allà hi ha el conflicte d'Android i Apple per l'iMessage i l'altre, bueno, un altre merder. Però això, bueno, doncs Musk vol seguir amb Twitter, vol fer més diners, vol realment vol seguir despedint vol aniquilar la resta d'empreses. Però vol seguir despedint gent, també, a Twitter, no? Segurament, si no de dormir l'Elon. Aquesta ja l'hem comentat, la dels 200.000 euros. Aquesta, ens interessa. Som estudiants, doncs, una de l'abandonament escolar. Que... Esteu a favor d'abandonar l'escola? No. Per començar? No, s'ha d'estudiar. Sí? Almenys, clar, aquí... Almenys fins a acabar l'ESO. No, però aquí parlem d'estudis superiors, sí. Batxillerat, graus mitjans i graus superiors. O sigui, ha crescut en comparació amb el 2021 un 0,6% més. Però, si ens anem a 10-15 anys endarrere, ha disminuït molt, o sigui, hi ha molt menys abandonament escolar. Per mi, què ve l'interessant? Creieu que en els últims 10 o 15 anys ha disminuït per millores en el sistema? No. O perquè és més fàcil tot? Clar, durant el Covid hi va haver una època que es va facilitar tot molt, Ja, però no només amb el Covid. Vam acabar amb l'ESO, que ens ho van regalar. L'ESO, estàvem fent quart d'ESO, ens ho van regalar, bàsicament. Totalment. Però no creieu, o sigui, que jo crec, no en tenim idea, en veritat, perquè fa 10 anys no estàvem fent el que fèiem ara, però jo crec que fa 10 anys, simplement si mires la selectivitat, els exàmens de la uni de fa 10 anys, eren més complicats que els d'ara, saps? Bueno. Jo tinc aquesta sensació. Jo he fet algun de mecànica per estudiar i no tenia res a veure amb l'examen que em vaig trobar aquest curs, Tio, em van rebentar en aquest curs. Perquè ara comencen a tornar a pujar la dificultat. Jo crec, sí. Però això, que jo crec que si ara n'hi ha menys és perquè no només per facilitat dels exàmens i de les universitats i de tot, sinó perquè per internet tenim molta més facilitat per trobar coses. També s'ha posat més de moda més de moda, ja m'entens, els graus superiors. És a dir, abans no se'n parlava tant i ara molta gent és com, no vull fer carrera... Perquè també els han millorat molt. Jo abans d'anar a la uni, jo vaig pensar realment que i si abans d'anar a la uni, després del batxi fèiem 2 anys de grau superior, és que era bona idea. Perquè realment ara és una opció realment viable. Sí. El que passa després de la uni, fer un grau superior després de la uni segurament és bastant tonteria, no? Bueno. Sí, et fas un màster. Depèn del que passis. Però és el que no sé, quan hagi acabat la universitat hauré pres tot el que van fer en un grau superior més altres coses, jo espero que sí. Hauries. Si no, malament. Però sí, no sé, jo crec que això de l'abandonament escolar, clar, tot i que hagi baixat en els últims anys, segueix sent dels més alts d'Europa, Sí, però una cosa, per millores en l'educació sabem que no. No. Això jo crec que tots tres estem d'acord. L'educació actualment no és que sigui millor. No sé com es pot anar millorant, però és que tampoc n'hem de pensar-ho. La cosa és que jo crec que en general la gent està bastant desmotivada per estudiar. Sí, clar. Ens dediquem a anar fent els exàmens, però no estem allò molt motivats a l'hora d'aprendre. I fiquen les culpes a la uni, jo crec que sí. Tipo, al moment que entres a la uni... Sí, però jo veig molta gent que no, moltíssima més gent que no. Jo me recordo a la meva classe que estem dividits, hi ha 2 fileres de taules, hi ha una filera que tots estudiem, hi ha una filera que ningú estudia. I jo crec però que els professors no saben motivar-nos, o sigui, fiquen tota la culpa a xarxes socials i la nostra generació, s'ha d'adaptar, s'ha d'adaptar a les xarxes. Les xarxes socials no són un problema perquè, per exemple, a mi que sempre m'han agradat els números, a través de xarxes socials amb gent com Quantum Fracture o coses així, aprens moltíssim, per tant, xarxes socials no és excusa. Per això, o sigui, i la cosa és que el problema que és que estem molt a les xarxes socials, que s'ha d'aprofitar, s'ha d'aprofitar, agafar-ho, i és que de fet és molt útil, hi ha moltes coses que he pres per YouTube. Hi ha molts professors que són youtubers ja. D'aquestes sí. Jo me recordo que a mates sempre provava gràcies al professor 10 de mates. Jo crec que m'ha salvat la vida. Com deia, en Javier Delgado, ens va salvar la vida. Aquests m'han salvat. Ja, Electro, Sí. Hosti, que bon home. Això. Sí, no, clar. Però després hi ha professors que expliquen bé, hi ha alguns que no, però després n'hi ha alguns, per exemple, el nostre profe d'història, de batxillerat. No. Li fem la pilota i algun dia això ho escoltarà, perquè això li passarem. Sí, li hem de passar almenys el link d'aquí. En Quim,
personalment és el millor professor d'història que he tingut, Hem de portar en Quim. És que T'ho dic molt seriosament, I li agradava el que Sí, feia. hem de portar I en feia Quim. que tu t'agradés. Hem de portar en Sí, Quim. perquè a més no és que s'ho portés en un paper apuntat, no, s'ho sabia tot de memòria. Sí, per això, perquè li agradava. Perquè li deies, què va passar tal any? I et deia, a on? I tu, com, què? Sí, Com? No. Saps? És que aquí és la diferència quan al profe li agrada ensenyar i li agrada el que ensenya. Home, nosaltres, a mi la història d'Espanya, que potser és més pesadota, i va estar bé. A mi m'agrada molt, A mi sense també em va agradar. Sí, això. sí. No, i fa molt tenir un professor que li agradi. En canvi, ara a la uni, Ja n'hi ha algun que... en canvi a la uni tinc algun profe que es dedica a llegir un PowerPoint i tu dius, Perquè a la uni Vale. tenen 600 alumnes i els dona absolutament Ja, igual. sí. ja. Ja, sí, però... Però és que a l'ESO també tenia una profe, jo que llegia un PowerPoint de biologia i em quedava, bueno, jo també, i em ja, quedava, sí, jo em quedava sí, com sí. una miqueta de virilla, algú bé. Ja, no era molt avorrit. Però i a la uni passa això, que hi ha professors que van allà sense sang, anar a fer la classe, i no s'agraeix que nosaltres al batxillerat... Realment la majoria dels professors que hem tingut al batxi han set bastant... Sí, tipo, m'en va agradar molt. Sí. Hem de convidar en Quim, m'ho dic molt seriosament. El nostre professor d'història ha de venir a aquest podcast. I el de mates, l'Àngel. Fem un podcast Clar, d'història. jo Àngel no o vaig així. tenir. L'Àngel no vas tenir, jo sí. No, però és Molt això, bo. que per fer algun podcast més concret d'algú, ara estem aquí fent tertúlies de notícies, però algun dia fer alguna... Sí. Reunim a Un tots cop- els profes, tots aquí, No, saps? ja no, si no hi quedem. Sí, ens agradaria, un cop ja hi hagi més base en aquest podcast, fer alguna Sí. entrevista o fer algun... Sí. Bé, a lo de Wild Project, si és que no, Sí, sí, no, sí. no amaguem en cap moment, que és la inspiració. Jordi, estàs convidat, sé que no vindràs. T'imagines? I també el teu pare, també el teu pare pot venir, eh? El Papa Jordi. El pare de Jordi Wild em cau Papa Jordi. molt bé, fora que conya. flipes, sí. És que en Papa Jordi. No, però es fica en Jordi Wild aquí i ens ocupa, bueno, amb la seva pedazo de... amb el gros que és, Que està molt i nosaltres aquí... El deixem aquí apartat, vale? Que per l'angle de la càmera se'l vegi més petit del que és. Exacte. Va, doncs anem-hi cap a doncs un sí, altre. De cara a un futur ja Aquesta sé l'has ficat... No, qui l'ha ficat, la del professor? De guarderia? Que l'he posat Ell, jo. ell. Vale. Doncs esquís, comenta-la. Bàsicament, una professora de guarderia va ser expulsada de la guarderia, evidentment, Sí. i ha Uau. set banejada de OnlyFans per gravar vídeos al lavabo de la guarderia. És complicat. Sí. A part, deuen ser aquells lavabos tope baixos. Igual era el lavabo de prof, pues que igualment. Bueno, ja. No, aviam, fes-ho a casa, saps? No... Ja, però- O sigui, a la guarderia. En els seus temps lliures. Es dedicar a fer Bueno, això. però què fas? Però és que és molt turbi, tio. És molt Ja. turbi. Per això... Jo imagino que realment devia ser els lavabos dels nens. Perquè si no, Però és que els no ho veig vàters- els tan vàters dels extremadament nens. greu. O sigui, segueix sent... Home. Clar, la cosa és que és en horari laboral, segurament. Però és que, a més, no? inclús, encara que no fos profe de guarderia, o sigui, imagina que tu treballes, jo què sé, Ja, així... no direm noms d'empreses perquè encara No, ens posarem un merder. Sí, exacte. Però amb una empresa qualsevol, tipus el que fèiem a l'estiu, Sí. i te'n vas al lavabo a mig horari laboral Sí, a això, gravar clar. vídeos. Clar, el que, a més, Sí. el tema de ser professor i tenir OnlyFans, hi ha hagut bastanta polèmica també amb això, N'hi ha perquè hagut és molts, complicat. Alhora que, per mi s'ha de poder deixar fer, o sigui, és amb els temps lliures que faci una miqueta el que vulgui. Però alhora entenc, nosaltres tinguéssim un profe, haguéssim tingut un profe amb 12, 13, 14, 15 anys que tingués OnlyFans, i home, comentaris n'haguéssim fet uns quants, jo crec. Sí. Us hauria agradat que una profe vostra n'hagués tingut? Ricard, a qui t'hagués agradat que tingués OnlyFans? No Sí, puc. aquesta me te la pregunta. És que a l'escola de monges... No. Ens estem anant, eh? Ens estem anant. Estem anant. Però això, bueno, és... Depèn del context, clar, és això, però... Actualment molta Si gent realment té fos OnlyFans. profe de guarderia i ho fes a casa, també hi hauria discussió, hosti. Però després de la reunió de pares, potser molts pares hi anirien. És que això ho diu, escolta, això ho diu perquè ell hi aniria. Ell Exacte. seria d'aquests Ell hi aniria, pares que sí. es miraria l'OnlyFans i després hi aniria. I després, quan la dona et preguntés No- què ha no dit la direm profe, res. no te'n recordaries de Direm res. perquè sí. Ja, segur. No hauries estat pendent de res del que ha dit la profe. Fatal, eh? Bueno, coses que passen, és igual. Passem de notícia. Fatal. És que ens ficarem en merders. Fatal. T'has Va, ficat, jo. següent i última notícia. Sí. Després passarem a seccions noves. Un veí de Menorca, vols dir-la tu? No, digues, mateix. Aparca la seva llanxa motora en la terrassa del seu tercer pis per tal d'estalviar costos de tenir-lo al port. No heu vist el vídeo? No l'he vist, però vaig sentir Han la agafat, ràdio. han agafat una grua per pujar-lo fins a la terrassa. Però que li costa més pasta la grua que... No, perquè, aquesta és la gràcia, que no li costava més pasta. Li costa menys, perquè clar, guardar-la en el port, la llanxa, i ja et deus gastar l'opció, perquè qui té llanxa té pasta, per tant cobren molt. Sí. I una grua et deu costar, no sé quan costa, però segur que et costa menys. Doncs el que va passar és que l'Ajuntament
de Menorca, bueno, l'Ajuntament d'on fos això, perquè no ho he mirat del tot. Molt bé, igual que la setmana passada. No. Ho he mirat. Ho he mirat, però no sé del lloc específic. Pues es veu que l'han obligat a treure menys de 24 hores perquè tenen por que la infraestructura de l'edifici no aguanti. Hòstia, però clar... De quin tamany estem parlant de l'anxa? De quin tamany estem parlant? Tu has vist el vídeo, no? Sí. El doble gran que on estem ara. Tan gran? Clar, és que una llanxa és gran, una llanxa és gran. El que passa, vaig sentir per la ràdio que deien que a nivell legal no hi havia res que digués que allò era il·legal. Clar. Es veu. No, perquè il·legal no és... fa una llei, no pots aparcar una... No, però no pots ficar certes coses de tants quilos a sobre de tals edificis de tants metres. Segur que hi ha coses d'aquestes. Ah, bueno, això segurament sí. Però és que veus que els edificis ja estan fets per suportar càrregues que són normals, però no per aguantar una llanxa, saps? Clar, a part, és a sobre d'un... Sota hi ha les cases i tot. Sí. Clar, tipus, hi ha bigues, hi ha de tot, però no hi ha lo suficient per aguantar. Clar. Perquè a una terrassa tu tens pensat ficar-hi una taula, dos cadires, plantes, si vols una taula de ping-pong, però poca cosa més. Aquest veí és l'últim pis abans de la terrassa? No, és el pis de dalt tot. El seu? Sí, és un pis de 3 plantes. Si xafa és ell? Sí. No, perquè és com si el seu pis fossin 2 plantes, crec. Sí. Tipo, ell viu a baix, a dalt hi ha la terrassa, però també hi ha una part de casa. Ah, vale. Però llavors, a baix de tot hi ha una altra persona. Clar. Per tant, si cau, doncs... L'Ajuntament ha donat un plaç de 24 hores per treure-la. Sí. Home. Quin merder, O sigui, tens ganes de ficar-te a les notícies, doncs fas... Pues que abans de fer això, mires els plànols de la casa i dius, ho podria suportar la meva llanxa no sé quantes tones? No, però és que jo crec que... ficar una llanxa allà, no mires no importa res. Tu penses que sí? Suposo, sí. Jo ho miraria almenys. No ho sé. Una cosa, tema bateria, com anem? Anem fotuts, la veritat. Un 23. Connectem una... Vaig a carregat. Seguim. Ja hem ficat a carregar l'ordinador. Sí, ja hem ficat a l'ordinador. I hem acabat amb les notícies i ara anem amb unes seccions noves que hem fet que estan bastant interessants. Primera secció, curiositats. Em vaig dedicar a buscar curiositats. No els diré totes avui en diré una o dues, quantes voleu? Una. Jo faria una. En diré una i a més a menys a cada un en diré una. I ja està. Sí, comencem. Cuidado amb qui et fiques. No, comencem amb la primera. No, són curiositats normals. Que us poden interessar o no, però quan jo ho vaig llegir vaig dir, això... N'hi ha alguna més interessant que d'altra? Quina vols que digui? La que tu vulguis. És una secció més teva, aquesta. Sí, això... Doncs diré l'última, començarem amb Xina. Vale. Si la població xinesa desfilés un per un davant teu, mai s'acabaria. Perquè la seu es reprodueixen tan ràpid que mai s'acabaria la filera. Home, interessant, O sigui... Flipa, Vale, o sigui, anirien passant per davant teu, però com que anirien esquent al final com que anirien esquent, mai s'acabaria la fila. I no hi hauria un buits pel mig? No. Sí, perquè algú la palma i què? Toma el buit. Però si algú la palma, doncs el darrere el remat. Sí, però que vol dir que va ràpid, ja està. Que neixen més que no pas molt. Exacte. Sí. Clar, això és interessant, Aquí, jo crec que la fan aquí i en 2 dies ja no hi passa ningú. És que ho vaig llegir i vaig dir, és que això és acollonant, això ho he de ficar. Clar, sí, tenen un ritme de reproducció més alt que el ritme de morts. Pues, home, sí que... No, jo crec que la gent poder ja ens ho suposàvem, això de Xina, no? O no? Sí, però tan heavy com això... No, clar. I Índia també té... No acabaria mai. Sí. Índia deu ser en filera de 2. Fins i tot diria. Exacte. Clar, és que no són... Però és que és un ritme molt alt, perquè no és només la gent que es va morint, sinó la gent que et va passant. Clar. O sigui, no sé quin ritme deu haver-hi. No es repeteixen, clar, tu passes però un cop has passat ja està. Per cada parella quants fills deuen tenir? 4. Fa un temps hi havia... Es van oblidar d'un fill. Ah, sí? Però l'han treta, no? No ho sé. Fa un temps em van ficar una, però van venir moltes queixes. Un fill, no era... Podies tenir uns fills que volguessis només una filla? Algo així? No. No, la gent no volia filles. Exacte, perquè havien d'anar a cuidar els pares del marit. Sí. Hòstia. Sí. Ben raro. Sí, vale. Doncs ja està, la meva secció del dia feta. Sí, bueno, una coseta interessant per començar, no? Sí, si vols després la borrem i així no la repeteixo. Home, estaria bé no repetir-la. Exacte. La setmana que ve, una curiositat de Xina. Una altra secció, aquesta és interessant i crec que aquesta també estaria bé portar-la cada dia. Quin és? El pallasso de la jornada. Aquesta no m'ho he llegit jo. Ho he vist això en un post de Twitter, que és bàsicament de les respostes d'un propietari d'un restaurant de Pontevedra a les ressenyes que té el seu local. Pontevedra havia de ser. Sempre. O sigui, el local té allà, com a Google, quan ho busques, hi ha allà les ressenyes, estrelles i tot, i té respostes bastant interessants. I són totes aquí o no?
no n'estic segur, Te n'has saltat una. Ja, però aquí hi ha un link a Twitter. Comencem amb aquestes, mira. Hi ha una estrella de valoració, diem els noms o no? D'un senyor, si això és públic, del senyor Víctor Bustos, una estrella de valoració de fa 5 mesos, i fica cena, ho dic en castellà, això? Sí. Un desastre, reservas mesa para cenar, llegas a tu hora y no te sientan. Medias sientan, no entenc què vol dir aquest home, no te atienden, otra media hora después nos toman nota, pasan otros cuando reclamas, te dicen que si tienes algún problema que te vayas a otro sitio, no te van a servirte en ningún lado. En cualquier caso, nos fuimos. Desastre de restaurante de al lado. Vale, desastre de restaurante, el de al lado mucho mejor. I aquí hi ha la resposta del propietari, que diu, chupagaitas, ¿dónde fue eso? Aquí no. I ojo, no insult. La Mephistolas. Què vol dir la Mephistolas o la Mephistolas? Què vol dir això, tio? Això, si tu si vas, qualsevol persona, qualsevol turista, tu quan ho busques pel Maps, al final vas a Google i veus les ressenyes. No entenen això, crec jo. Home, et deixa traduir-ho, No sé com et traduirà la Mephistolas, però en insulés. O sigui, aquest home... Vale, aquí n'hi ha més. Comentarem un parell de respostes més perquè són bastant... Em sembla preciós aquest home, tio. Geni, tio. O l'han hackejat o li importa tot molt poc, Mira, aquesta és la que hem llegit? No, aquesta. Vale. Una altra ressenya del senyor Javier Blázquez Muñoz. Bochornoso, la peor experiencia de mi vida. En mayúsculas. La comida tardó más de 1 hora en salir. Además sacaron todo junto. Los camareros maleducados. El más maleducado de todos, el dueño. Y chulo. Y arriba el dueño. Diu... És complicat, és que... Ai, tio, ahir no, el vaig llegir i vaig pensar, hòstia, no és tan graciós. Para chulo mi pirulo y creo que te gustó. O sigui, li ha dit al dueño grosero y chulo i l'ha contestat així. Que bueno... Diem el nom del restaurant. És l'Asador Luis Cavallo. I hem d'anar. De Pontevedra. Llegeix una altra, sisplau. I hem d'anar. Vale, última ressenya. No pregunta, i anem i després li fiquem nosaltres un bon comentari? Tipo, va tardar molt, però l'amo era molt amable i carinyós, som nosaltres. Vale, una altra 2 estrellas, Fran Barbeito Prieto. Pese a tener un producto bastante decente, es el restaurante con la peor gestión de toda la zona de San Vicente. Vivo aquí desde los 4 y tengo 23 y en mi vida he recibido un peor trato y gestión por parte de un restaurante. Respuesta del propietari. Pero cuenta qué maltrato te dio el restaurante. Mi amor. S'ha calmat. S'ha ficat carinyós per acabar. Podem dir que acaba de començar una història d'amor? Sí, dir que sí, entre el propietari de l'Asador Luis Cavallo i Fran Barbeito Prieto. A més, aquest tal Fran li ha ficat 2 estrelles. Més que una. Tot i tenir una merda de ressenya, o sigui, quan ha escrit, 2 estrelles. Cavallo tenia una mitjana de 3 estrelles, O sigui, per compensar aquelles, la de vots que es deuria crear el propietari, Jo hi veig bon futur, en aquesta relació. Sí. No, la veritat, bastant... El pallasso de la jornada el donem al propietari de l'Asador Luis Cavallo de Pontevedra. Vale, anem a la següent secció. M'ha caigut molt bé aquest home. I última secció, que és el debat del dia. Cada dia mirarem de portar alguna cosa una miqueta polèmica. Avui més que polèmica és algo interessant, Ja hem fet hem rigut una miqueta amb el del pallasso. Com no? D'aquí havia de ser la secció. Elon Musk i Jack Ma. Elon Musk ja sabeu qui és, propietari de Twitter, de SpaceX, de Tesla. Jack Ma és el propietari d'AliExpress. No sé si ho sabíeu. AliExpress, molt bona pàgina web per comprar coses. Sí. Bueno, no fem spoilers, no? De possibles seccions en un futur amb coses d'allà. No. Has fet ja tot l'espoiler. Sí, però... però no, spoiler, tampoc tant spoiler. Hi ha coses molt interessants allà. Vale. Elon Musk va dir que les computadores són molt més intel·ligents que els humans en moltes dimensions, mentre que Jack Ma va contestar-li que les computadores poden ser intel·ligents, però que els humans ho som molt més. Nosaltres inventem els ordinadors, la intel·ligència artificial que sigui, però mai ha vist que un ordinador inventi a un humà. Què n'opineu? A mi em sembla una visió molt interessant la del Jack Ma. Com vols crear un humà? Jo crec, clar, això depèn de com ho miris, perquè un ordinador inventar un humà no, però sí que una intel·ligència artificial bé, pots acabar-ho molant, que sigui almenys a nivell consciència, a nivell parlar-hi, que sigui molt similar. Tu pots xatejar com xateges amb una persona amb una intel·ligència artificial, com el ChatGPT.
Jo crec que són més intel·ligents aquestes màquines, Bueno, algunes, depèn de quines, però n'hi ha algunes que són... Jo sóc molt del partidari amb això de que som més intel·ligents nosaltres. Nosaltres? Perquè nosaltres som els creadors, al final. Pots superar-los fins a un punt, però mai del tot, jo crec. Jo crec que mai del tot. Potencialment no has vist Terminator? Poden aconseguir molt més. Robocop? No, vam dir l'altre dia que no l'he vista. No has vist Terminator? No, vaig dir. Encara no l'has vista? No. Doncs per la setmana que ve te la mires i la comentem. Jo crec... No, però comentem Terminator. Jo crec la 1, la 2, la 3, la 4... De potencial en té molt, però és un potencial més lògic i no tant... Vull dir, és això, que la part més... Emocional no la tindran mai. Bueno, no ho sé, perquè al final... Mira, les IAs que fan art... però... Que ha caigut? No sé què ha caigut, no ens importa. No, sí que ens importa. No, deu ser si és la meva... És el de la infusió. Hòstia, veig ara mateix en Pere que se'l veu molt radioactiu. Hòstia, sí. Diu una mica més cap aquí. Se m'està costant, Ui. És broma. Això que... Igual que això que dèiem de l'art, jo crec que tot i que sí que poden fer-te coses flipants, al final el que fa és aprendre de coses d'internet, que són coses que hem fet nosaltres, saps? Bueno, sí, clar. O sigui, amb això, igual que deia la IA, he vist bastants titulars i coses. La IA preveu el futur de no sé què, i veies allà fotos de com seria el futur. Però és que aquest futur que s'imagina l'intel·ligència artificial ja és el futur que ens hem imaginat nosaltres. Perquè tot el que agafes d'internet i tot l'internet ho hem ficat nosaltres. Saps què vull dir? Sí, per tant, jo crec que està limitada al nostre coneixement, en el fons. En un futur possiblement ho superi en molts aspectes, doncs sí. Però jo crec que com nosaltres, o sigui, com un humà, no hi ha res. Té més capacitat a l'hora d'intel·ligència si ens referim a calcular i tot això. Clar, això és evident. I a memoritzar bastant més. Bueno, clar, és una memòria, òbviament. Té una memòria que pot arribar a ser, bueno, doncs... Això, òbviament. Sí. Però a nivell... O sigui, a nivell d'inventar com a tal, encara no... I no sé si a nivell de raonar en situacions difícils pot arribar-hi també tant d'això. Potser sí, perquè clar, a nivell d'estadística i probabilitat pot treballar-hi i molt bé, però és això, la típica pregunta de qui salvaries, una persona que tal o... Saps què vull dir? Sí. Això no sé com ho respondria, seria interessant veure-ho, saps? Jo crec que ens acabaran passant... O sigui, ens adelantaran. Jo no sé fins a quin punt. Diu, potser en l'apartat emocional no, perquè és difícil. O sigui, sí, però no deixes de necessitar els humans. És a dir, per exemple... Clar, sempre necessitaràs... Bueno, necessitarem per mantenir-nos a dalt, perquè sí. No, clar, necessitaràs un humà que supervisi el robot. No, però vull dir, per exemple, si ens ficàvem en ciències, tipus, un físic, per exemple, és el que estipula la teoria i tal, i llavors utilitza la màquina per calcular-ho i per tot. Però la màquina com a tal no et diu... no et fa la teoria com a tal. Tu dona-li uns 100 anys més, ja veuràs. Ja és el que no sé si podran arribar a desenvolupar aquestes coses. És que clar, nosaltres d'aquí 100 anys no estarem vius, però és que d'aquí 100... Bueno, bé, potser ho arriba als 118 anys, no sé. Però vull dir, potser d'aquí 100 anys això, els robots ja super desenvolupats, amb emocions... El que és molt difícil és, a nivell físic, fer que els robots siguin allò, el típic que hem vist més humanoides i tal. Això és molt complicat. Però a nivell software... Ja n'han fet uns quants, Ja, però que siguin... Ja, però tu veus vídeos i poder els han programat per fer específicament allò, saps? Jo vull dir, a nivell software això de poder-hi xatejar i tot, sí que en 2 o 3 anys ja fliparàs, però no sé, és complicat. Realment és això, és una pregunta que jo crec que és impossible de respondre, ningú té una veritat absoluta. Tot i que jo li veig més futur a la unió, en plan home-màquina, que no pas les màquines per separat. Això segur. Ha de ser tot junt i tot, el potencial augmenta molt si treballen les dues coses juntes. Exacte. Però a mi em fa por pensar en el futur i pensar potser les màquines arribin un moment que estiguin tan desenvolupades que faci una Però rebel·lió per què? No sé, tio. Perquè si fa un moment estaven dient això de que un humà estigui supervisant un robot, el robot serà un esclau, per dir-ho així. Si arriba un moment que el robot acaba raonant bé, dirà, potser que passi alguna cosa, no? M'estan esclavitzant. Depèn del nivell de consciència que arribin. Esclavitzant no, però... Totes les empreses tenen un supervisor i la gent que treballa sota, i no és una esclavitud. O sigui, el robot estarà treballant... I alhora el robot no té el cansanci físic que tenim nosaltres. Exacte. Però clar, jo parlo d'un hipotètic cas que un robot sàpiga raonar. No necessita el que necessita un humà. És a dir, ell no necessita dormir, no necessita... Clar, encara més raó, si un robot acaba raonant, veurà, m'estan explotant aquí dintre i no tinc cap remuneració, no tinc res. No et podrà raonar una màquina que fa pizzas. No, però potser algun altre que l'estiguin fent perquè sembli els humans, vegi tot això. Aquest robot ja no estarà fent una feina com aquesta. Però potser ho podria veure. Una cosa interessant és que al final els ordinadors
robots o tot funciona al final amb 0 i 1. Lo lògic és passa corrent, no passa corrent. I els humans no deixem de ser tot reaccions químiques, no, també? Sí. Per tant, potencialment és algo molt similar. No sé jo, que jo pensava dir que el tema emocions és algo que pots simular-lo en un robot, però no sé si són emocions reals, saps? Però no seria poder igual que el nostre, saps? No ho sé. És complicat, no? És que realment les necessitats són diferents. Jo crec que les emocions no serien iguals. Perquè això segur que no. Un robot, per exemple, no necessitarà formar una família. Ja, però poder tu ensenyes aquell robot... Potser faran una família torradores. Però possiblement els robots, i més ara que comencen a aprendre per si mateixos, les intel·ligències artificials, veuen com són feliços els humans i volen emular-lo, i per ells... Al final, tu per què ets feliç amb una família i vols això? Doncs clar, sí. Perquè tu has vist que sempre s'ha fet. Si no s'hagués fet mai i ningú fes, tu no hi veuries necessitat, saps? Clar, jo crec que si s'integressin bé a la societat sí que poder seria molt similar tot. No ho sé. Llavors heu jugat al Detroit? No, el Become Human. No, però he vist alguns vídeos. Jo hi vaig jugar i realment et planteja aquest problema ètic, en plan que els robots es donen compte que, saps, tinc una consciència i estic aquí i tal. Sí. I realment és això, si és llavors un cop arriba a plantejar-te de, hòstia, saps, s'ha de fer alguna cosa. Sí. No, és complicat, Però jo crec això, que finalment acabaran arribant a raonar. Potser no tant com nosaltres, però sí fins a cert punt que diguis, ojo, hem d'anar amb cuidado. Pot ser això. Llavors al moment que es comenci a veure que, hòstia, la màquina... Clar, li tallaran les ales, suposo. Bueno, excepte hi haurà el típic boig que seguirà. O es canvien les polítiques perquè la màquina... Mira, lo bo és que un robot des de qualsevol lloc que el pots modificar, saps? Vull dir, si està connectat a internet, que ja està ahí per nassos, és molt més fàcil. Si tens el codi font i tal, segur que es pot modificar, en canvi nosaltres no, això. Saps què vull dir? Sí. Es pot desconnectar des d'on siguis, remotament... Però creieu que en un futur hi haurà lleis per regular els drets dels robots? Sí. A la Constitució fiquem que hi hagin articles que fiqui robots, 2 punts. Jo no estic segur que nosaltres arribem a veure tot això. Tan desenvolupat, no estic segur. Tant. Sí, jo crec que nosaltres arribarem a veure bastanta desenvolupació. Però no tant, no crec que tant. A nivell cyborg ja ho arribarem a veure. Perquè ja s'està fent... però no fins al nivell de veure robots caminar pel carrer com una persona. No ho crec, això. Perquè poder sí, però no serà, però es veuran molts robots. Jo no crec que arribem al punt de que costi distingir, saps? O sigui, la revolució com a tal electrònica va ser quan va aparèixer el transistor, crec que era. I no fa pas tant, Clar, el transistor és la base d'un processador. Llavors, a partir de llavors, l'avanç ha estat increïblement ràpid. Sí, m'estàs dient que ja em puc estar preparant per una possible guerra entre robots persones? No. Vale. No sé, és complicat, per això és el debat. De fet, que la gent ens digui, no?, si algú ha arribat aquí, que comentaris ens comenti alguna cosa, o no sé el que vulgui, que ens doni la seva opinió, perquè per alguna cosa és el debat del dia, no? Sí, ja està. Doncs res, ja ho deixarem aquí amb aquesta pregunta. La pregunta quina és? Si creieu que si creieu que té més potencial un ordinador o un humà, si creieu que ens superarien realment. És que això depèn de quin sentit. Amb això crec que estem tots d'acord en que té més potencial l'ordinador. Sí. Bueno, no sé, jo no ho tinc tan clar. Potencial sí, perquè potencial jo crec que els humans ja hem arribat al nostre potencial màxim quasi. No, però vull dir, un ordinador evidentment que té molt més potencial perquè el processador... Però té més potencial realment si depèn de nosaltres. Sí, depèn de nosaltres, clar. Clar, però això té més potencial que nosaltres si depèn. Tu tens més potencial que una persona si depens d'aquella persona, no ho sé jo. Però si tu ets conscient que pots crear una màquina perfecta amb un potencial extraordinari, ho faràs. Si tens les eines per fer-ho, ho faràs. Ja, no sé, això és complicat, per això és una pregunta molt difícil de respondre. Bueno, ja s'està fent actualment, vull dir, cada cop els ordinadors són molt millors, cada cop els robots són molt millors. Sí. Doncs què, anem per tancar, no? Anem per tancar, va. Doncs s'ha acabat aquí el capítol 2, l'epíode 2 de les sectes, esperem que us hagi agradat. Això ha durat com... Hora i quart, hora i mitja avui, sí. Però bueno, esperem que si us ha agradat us subscriveu. Sí, necessitem subscriptors, seguidors a Instagram, TikTok, Spotify, YouTube. Sí, diria que sí. A part la cosa és, si ho podeu compartir amb altra gent que creieu que els hi pugui agradar, doncs millor que millor. Així va creixent l'audiència, no? I anem seguint. Sí. Ja si en algun futur pot venir Jordi Wild o en Tamai, imagineu-vos. Però aquí el primer objectiu ara mateix és profe d'història. L'objectiu últim és en Papa Giorgio. Sí. Això és l'objectiu últim. Doncs res, va, tanquem, no? Sí, va. Vinga, vagi bé. Vagi molt bé, fins la pròxima. Adéu.